Pues le cambias para un altra y ya está. Amigo mío, sin el diálogo no se va a ninguna parte. Ah, sí? Pues miren, no pot ser, ho sento, i no tinc les plantes. ¡Merda! Podríamos pedirle al Papa que avance la Pascua. No, yo aún diría más. Podríamos pedirle al Papa que avanzase la Pasqua. Es tracta d'un duque de fèria de 12 anys. Sí, però està picat. Un moment, sisplau. Diu, què vol dir? Per què? Perdó, per quoi? Digo que avanzamos hacia la paz y luego... No, primer Soler. Silenci! Un moment de res. No, primer interromp la Terribas, segur. Perdó. Què passa? Silenci! Home, que estic treballant. Eh? Soler. Un moment. Per favor. Catalanos, avui el president Maragall, no gens menys, podrà sortir a fer la despedida perquè té un compromiso. Però ens sobreposarem a la cabòria i seré jo qui avui... Montilla! Montilla, cabrón! Treu-me d'aquí! Hi ha interferències. Bé, Montilla! Treu-me de l'armari! com deia, avui el Maragall no pot estar i per això aprovecharé per parlar-vos de la meva entrevista amb el president Zapatero. A la de 3. 1, 2 i 3. L'entrevista va anar, com es diria en català antic, de rechupet. Jo li vaig demanar més calés i ell em va respondre que d'aquí un any estarem molt millor que ara. Toma. Montilla, tonto! Això és el que va dir sobre ETA i mira què va passar! Sembla que per aquí hi ha fantasmes. I visca Catalunya. Que ho has de dir amb la mà al cor! Doncs visca Catalunya. Coniec.